Les zones comercials han esdevingut un dels eixos vertebradors de les ciutats. Els comerços són ja un punt de trobada i cohesió social, tot i que en els darrers anys les grans superfícies i marques internacionals han anat guanyant terreny al petit comerç de proximitat. Tanmateix, són moltes les iniciatives que aposten per recuperar el comerç més pròxim al consumidor, que fomenti la convivència, la integració i el progrés econòmic local. En definitiva, que tingui un compromís amb el territori on actua, per exemple, amb detalls tan sensibles com el foment de la cultura i la llengua pròpia. Un exemple n'és l'Associació de Comerciants Gran Centre Granollers, nascuda l'any 1994 amb l'intenció de fer front a les grans superfícies sota els conceptes de ciutat, cultura i comerç, i amb l'objectiu de fer arribar a tots els consumidors els valors dels petits establiments. De cara als consumidors, els botiguers de proximitat estem molt involucrats amb el consumidor. Quasi bé sempre són amics, són gent que coneixem, gent que estem involucrats quasi amb les seves famílies, preguntem per ells, per la salut, però no d'una forma purament comercial falsa, sinó perquè creiem realment en aquest servei. Hi ha una demanda d'una part important del públic que volen servei, que volen atenció, que volen consell. Nosaltres, els comerciants de proximitat, veient la persona, pràcticament ja sabem el que li hem de vendre, no perquè ens benefici a nosaltres, que també, sinó sobretot de cara a un benefici amb ell. Però la proximitat no es palpa només en la relació entre el botiguer i el consumidor, sinó que també es prioritzen els productes o serveis procedents del mateix territori. Això ens permet tenir un millor coneixement del que consumim, tant pel que fa al seu origen com a la qualitat i seguretat. A més, de retruc, estem promocionant llocs de treball propers, de manera que contribuïm al creixement i desenvolupament del nostre país. El consum de proximitat, d'avantatges a part de les que trobem amb el gust i amb els aromes i amb tot el més, doncs a més el que fem és que la gent del nostre voltant es guanyi la vida al puesto que està i no hagi d'abundar les seves explotacions i hagi d'anar cap a un altre puesto. Creiem que Catalunya és un país petit, però és una riquesa alimentària molt gran. El sector agrari a Catalunya és impressionant amb les varietats perquè és molt difícil. Des de dalt a l'Empordà fins baix al Montsià tenim una varietat de productes que és impressionant i això és el que hauríem de mirar, de consumir els productes de casa perquè la gent que està al nostre voltant pugui guanyar la vida. El consum de proximitat, però, va molt més enllà, ja que ajuda a millorar la sostenibilitat mediambiental del nostre entorn en reduir els costos energètics de transport i distribució dels productes procedents de tercers països. Per més informació, podeu consultar el web www.consum.cat.